sabor. Que no decaiga, que dure siempre y tiene sabor. Què tal, Teta? Molt bé. Com estàs? Bien. Bé, no? Sí. Per què em fas pelar els alls? Què farem avui? Perquè farem bacallà a la llauna. I aquest plat, de qui és? De la meva mare, que ho feia. És un plat que... És típic. És típic? Sí. Compte'm, compte'm. Pues la meva mare era una gran cuinera. Feia moltes coses bones. Com ara t'he dit el bacallà, pues feia faves a la catalana, escudella, arròs en carabassa, que diem nosaltres els gitanos. ¿Vale? La teva mare de Gràcia, de tota la vida? La meva mare, sí. Sí, de Gràcia, no? Bueno, la meva mare vivia a Hostafrancs, però el meu pare és d'aquí, de Gràcia, de tota la vida. I tu vas après a cuinar d'ella, no? Sí, perquè la meva mare era una de gran... De quina edat? Jo em vaig casar als 19 anys. 19 anys? Sí. I llavors jo no sabia fer un ou ferrat. No sabia, però a poc la meva mare pues, me va anar ensenyant, però jo no sabia fer res. No, clar, no. La meva mare era la que cuinava, ella, i clar, jo... Llavors jo me'n vaig anar a viure als meus sogres, a casa dels meus sogres. Bueno, comences o faràs tu amb per reposar? Els que vulguis tu, sí? Vols que te'n vagi dient jo. I tu fas, vols fer-ho? Com vulguis. Fes-ho, va. Vale, va. Vinga. Primer tenim de posar l'oli a la paella, perquè s'escalfi. Doncs pues mira, primer farem això sí. I després posarem l'oli, vale? Vale. Així ja... Així ja estarà. Tu digue'm, és que ho fas bé, digue'm. Sí, sí, fas molt bé. M'agafarà, a poc. I en aquells temps, què plats feien les dones? Feien molt escudella, els agradava molt l'escudella. En aquell temps també pollastres, acostits, conill, el que podien menjar, perquè abans, ja t'he dit, la gent no tenia peles, ho passaven malament. Però havia més, com ho dic, més harmonia, més felicitat, això sí. Més sí. Unió... Sí, hi havia sí? Més unió. Cara. I per què? Perquè la vida ha canviat, noia. La ha gent canviat? Ha canviat la gent, la manera de ser, la manera de... d'estar units, i ara estem una miqueta més units perquè som del cultó, vale? Perquè abans, vols que et digui que... no sé què donaria per anar enrere, en temps aquell. Estant amb el Senyor, perquè ara coneixem el Senyor, però abans no coneixíem el Senyor, vale? I també estàvem bé, la gent tenien... estàvem molt units. Feien cuergues, anaven a casa d'una, feien cuergues. Vull dir, era molt diferent. Ara no és així, ara ha canviat tot. Bueno, ja tenim el bacalao frito. Fregit. Fregit. Ara què toca? Ara toca els alls. Els alls. Ho posem allà, no? Posem-los allà. Vale, perfecte. Té, posa'ls, va. Sí? Molt bé. Va, vinga. Doncs posarem els alls. Molt bé. Ara? Ara tallarem el julivert. Baixa el gas perquè... Sí, es cremarà. Es cremarà. Ara... Posem això vale, a dins. Perfecte. Va. I el següent pas? Posarem el... Això, com se diu? El pimenton. Vale, perfecte. Està calent això ara? Sí, està calent, està calent. Sí? Està calent, sí. Vale. El que s'afregeix molt poquet a poquet. No té força. I a casa ho fas amb altre foc, no? No és sí, el no gas. És amb gas, vale. Sí. Jo això no. Jo això per què no? Perquè no m'agrada això. No fa el menjar bo, l'elèctric. És molt ràpid, ho fa molt ràpid, sí, no? Sí, a mi no m'agrada. Estic acostumada amb el gas. Que abans, a casa meva, no hi havia gas abans. No hi havia. Com? Guisava amb carbó. En carbó? En carbó. Això no hi havia abans. I era car, el carbó, o què? No, jo me'n recordo que a vegades ma mare em feia anar a buscar el carbó. Em deien dos pessetes,
d'abans, i em donaven una bosseta de carbó. I es feia el menjar. I per quant temps eren aquestes dues pessetes? El carbó, quan durava? Quan durava? Sí. Pues a l'hora de dinar i a sopar. I l'endemà tenies de comprar un altre cop, perquè es gastava. Ja està cremat, no? Ara s'està cremant. Vale, ara posarem... El pimentón. Té. Vols posar-lo tu? Va. Tu digue'm, eh? Sí. Hi ha prou? Tira. Ai, que bé, cuinar amb tu. Nunca, mai no hi ha pensat cuinar amb tu i jo. I més en aquestes condicions així. Li poso més? No, ja està bé. Posem això aquí dins? Sí. Va. I amb les mollites què farem? Ara rentarem la paella, posarem oli net i sofregirem les mongetes amb una miqueta d'all, així talladet com ho has fet abans, vale? Així, vale. Jo crec que ja està. Aquests allà, mira, t'has deixat aquests petitets. Posaré més all, no? Sí, vale. Molt bé. I ara, quan estigui això duradet, posarem les mongetes, vale? Ja està. Esperem una mica. I per què apretes tant els alls? No sé. Perquè estaven ajuntats. Ah, vale. I els hi... Ho veus? Estan enganxats. Per treure més suc, no? Sí. Per escampar-lo una mica. Vale. Ara, quan estigui això duradet, tires les mongetes. Va, quan tu ho diguis, eh? Sí. Espera, que està cru, això. I aquestes mongetes, en principi, vosaltres com ho fèieu? Com ho fèieu? Herviu, no sé... Abans sí? Es feien, les mongetes. Perquè ara hi ha cuites, hi ha de sí, tot. Sí, ara ha canviat. Sí? Però abans es feien els cigrons, les mongetes en remull. Les deixaves en remull a l'aigua i llavors quedaven així. Vale, doncs... Posa ja. Perfecte. Ja està. I això ja quasi està fet. Ja està. I ja tenim el plat, no? Sí. Molt bé. Ara ponem això aquí, posa la paella, el plat, fondo. Però ho posarem aquí, davant. Vale. Així. Tenim ja les mongetes. Molt bé. I el plat ja està, terminat. Molt com bé. Es diu? Bacallà a la llauna. Gratita. Saboreando, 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 saboreando,